Bon dia, golfistes de tot Catalunya. Us vull passar uns exercicis per anar fent aquests dies de confinament i perquè se'ns passi el temps algo més ràpid i sigui també una miqueta més divertit. Us proposo 2 exercicis de gomes i 2 exercicis en pal de golf. Començarem pel de les gomes. Aquests ajuden molt a treballar, per exemple, el backswing. Ens col·loquem la goma trepitjant amb el peu esquerre i fem rotacions tant amb el braç dret com amb el braç esquerre. Això ens ajudarà a tenir un moviment ampli i potent. L'altre, per treballar la picada de la bola, que seria aquí, a través de l'impacte, també ho farem tant amb el braç esquerre com amb el braç dret. Amb el pal de golf podem treballar tant les sensacions del moviment de rotació com el treball de desgir de les nostres caderes, però mantenint la posició dels ombros en el moment de l'impacte. Aquests 4 exercicis us poden ajudar una miqueta. Paciència, ganes i ens veiem aviat en els camps de golf.